Divendres al vespre, amics i companys de la desapareguda Anna Abad, directora del CAP de Can Borràs, es van aplegar a la sala de les columnes per retre-li homenatge. Feia molt temps que no s'aplegava tanta gent a la sala de les columnes, espai que cada petit davant l'allau de persones que van voler recordar amb fotografies i poemes la metgessa de Cardedeu. Anna Abad va morir a causa d'una malaltia a principis d'aquest mes. Va exercir de metgessa a Cardedeu durant gairebé 30 anys i va ser directora de l'ambulatori del poble els últims 14.